Estic pujant una foto cada dia a Instagram i avui toca fer-li una foto al president del Barça. Avui he vingut a Montserrat, que ahir a la nit vaig veure que sortia la marxa culer, que han estat tota la nit caminant, sortien de Barcelona i arriben avui al matí aquí de la Montserrat. I fins on sé també va venir el president del Barça a fer algun discurs, així que he vingut aviat i estaré fent fotos de la gent arribant i, bueno, i veient una mica l'ambient que hi ha fins que arribi i a veure què podem fer. Això de que pugessin els del Barça a celebrar aquí a Montserrat els títols, sé que es feia fa molts anys, perquè quan encara estava treballant per l'Ibai i estàvem preparant la informació per la sèrie del Camí de Santiago, com el primer capítol el vam gravar aquí a Montserrat, vaig estar buscant informació i una de les coses que em va sortir van ser fotos antigues de gent del Barça per aquí a Montserrat. I la idea que tinc avui doncs, és fer fotos de l'estil.